Què en sabem de la vida que ens viu? Mengem, caminem, conversem i ens pensem que vivim. Estimem, dormim, somiem i la vida ens observa de lluny o de prop, però sempre invisible, inabastable, aliena al nostre voler. Per què som qui som i fem el que fem? No està al nostre abast de respondre-hi. Un designi obscur o diàfan, qui ho sap, ha aplanat els camins que recorren els nostres passos, la nostra ment. Cap a on? Fem ben fet de no preguntar-nos-ho massa sovint i seguir fantasiejant una llibertat irrisòria, la del branquilló arrossegat riu avall pel corrent.